Boban Minic té 59 anys. És periodista i llicenciat en dret. Va néixer a l'antiga Iugoslàvia. Va ser la veu de Ràdio Sarajevo durant el llarg setge que va patir la ciutat. Una veu que mantenia l'esperança, però que es va perdre després d'inacabables torns sense poder beure un got d'aigua. La guerra el va obligar a venir a Catalunya amb la seva família. Està casat i té 2 fills. És col·laborador habitual del Periódico de Catalunya i redactor del portal de notícies elradar.info. És un enamorat del mar. Fa 15 anys que viu a l'Escala. Boban Minic, escalenc des de fa 15 anys, és el protagonista del programa Immigrants, un programa de la xarxa de televisions locals, que explica de manera innovadora la visió de la immigració a Catalunya. Aquest diumenge dia 13, a les 12:50 del migdia, Canal 10 emetrà el programa i durant 15 minuts, Boban Minic, la veu de la ràdio de Sarajevo i un apassionat de l'Escala, es passejarà per les ruïnes d'Empúries, el Port, Cala Montgó i l'Olla, tot degustant el producte típic de la vila, l'anxova. Boban, que va enregistrar el programa ara fa uns dies, reconeix que va ser una experiència molt agradable, però curta. Una charla en Radio Nacional 4 y después empezaron a llamarme también de Barcelona y fuera de Barcelona para hacer algunas cositas, alguna conferencia, alguna grabación, algún reportaje, etcétera, etcétera. Y no me sorprendió cuando de este entorno de Radio Nacional 4 me llamaron para preguntar si podría participar en un programa que es bastante interesante, tiene una idea bastante interesante. Enseguida acepté porque ya vi posibilidad de hablar sobre la Escala, que es mi pueblo de adopción. Y ellos vinieron hace unas 3 semanas, pasamos todo un día grabando de un sitio a otro, porque yo tuve al principio elegir 7 puestos, 7 lugares que para mí significan algo más que solo paisaje. Y única cosa que lamento es que el reportaje no dura mucho. Dura unos 14 minutos y ahora hay una introducción, hay un poco de música y no sé qué. Y para mí quedaron unos 10 minutos para explicar 7 lugares. Digo, bueno, es solo una parte de mis sentimientos hacia la Escala, pero no duró más de 14 minutos.